Noies, avui vaig a la festa d'aniversari de la mare d'en Dima. Uau! T'ha convidat ella? No, em sembla que ha estat en Dima. Ni en Dima, ni la seva mare, ni el seu pare. He decidit jo mateixa d'anar-hi a felicitar-la. No sé quin regal fer-li. Em podríeu aconsellar? Ja ho sé! Diana, compra-li una joguina esponjosa. No, alguna planta. No, millor cosmètics o algun pintallavis bonic. Em sembla que li compraré un perfum dolç. Així, quan el faci servir, se'n recordarà de mi. Uau, bona idea! Així doncs, noies, decidit. Li compraré un perfum. Espero agradar-li. Hola, Iana. Estàs aquí amb nosaltres? Marúcia, no ho veus? Està molt rara. Espereu, estic ocupada. Cosmètics. No, la meitat de la classe està malalta i la Iana està al telèfon. Iana, va, deixa el teu telèfon. Hem de parlar. Espereu, us he dit que estic ocupada. Genial. I què passa amb les batalles? Hem de vèncer els 9A avui. Sí, Marúcia, estic ocupada avui, perquè és l'aniversari de la meva mare. Després de classe aniré a felicitar-la. Patrick, què vol dir? Que només quedem nosaltres dos? La 9A té molta sort. Escolta'm, Dimaquén, no entenc per què la Diana es va enamorar de tu. No ets gens guapo. Que no sóc guapo, sóc el millor Ken que ha existit mai. Tu ets una imitació. Ah, sí? Doncs jo sóc el més guapo. Si no, per què totes les noies em demanen al telèfon? De veritat, no em facis riure. Les noies no fan això. Realment es riuen de tu. Què? Et posaré el barret per les orelles. Calma't, o et convertiràs en Bob Esponja. Qui és en Bob Esponja? Aquest dels forats. El Bob Esponja dels forats. T'estic avisant, Dimaquén? No em facis enfadar, Art Ken. Ei, Kens, us heu de calmar. Sí, estem bé. No poden decidir qui és el més guapo. Després, a la sortida, parlem. Ei, Kens! Ei, Kens! Art, estàs molt guapo avui. Ho heu escoltat? Estic guapo avui. Dima, tu també. Gràcies, Barbie Júlia. Bé, Ken, Dima, hem de parlar seriosament després de classe. Barbie Diana, després de classe ja estic ocupat. Ken, Dima, ja ho sé. Per això vull parlar amb tu. On és ella? On és? Ninochka, va, és una mala idea, anem cap a casa. Una mala idea? Segur? No ho entenc. No t'importa el teu fill? Ninochka, calma't, la trobarem a classe i tot estarà bé, ja veuràs. On és l'horari? Oh, està aquí. No entenc res. Simon, a què esperes? Hem de descobrir on és la classe d'en Dima. Ninochka, va, que la trobarem, tranquil·la. Hola, què és aquí la 9A? Trobaràs la 9A al final de la primera planta. Gràcies. No ploris, tot va bé. Per què ho necessito? Estic aquí amb el meu fill per ella. Ninochka, al final de la primera planta. Simon, a què esperes? Mou-te més ràpid. Ninochka, potser és una mala idea. Què vols dir? És que vols perdre el teu fill? I tant que no. Bé, doncs hem de posar-nos mans a l'obra. I per què no esperem el descans? Simon! Ok, d'acord. Aquí no. Està tancat. Hola, puc parlar amb en Dima Zubrenko? Hola, fill. Hola. Hola. Hola, tieta. Dima, pots sortir? Els teus pares són aquí. Si tingués el regal per la mare d'en Dima, li podria donar ara. Mama, papa, per què sou aquí? No ho entens? Hem d'acabar aquesta situació. Sisplau, aneu a casa, estic bé. Ninochka, ja t'he dit que era mala idea vindre a l'escola. Simon, per què és una mala idea? Dima, has de canviar. Què passa? Mira't. Mama, quin problema hi ha? Sóc un adolescent modern. Un adolescent modern? Com vas vestit? Quina mena de dessuadora és aquesta? Què passa? Mira't. Fill, et podries canviar de roba i així la mama i jo ens anem a casa? Que no ho enteneu, sóc en Dimaquén. No ho sé, em desmaiaré. Dima, de debò penses que ets un Ken? El teu pare no és un Ken. Però, mama, jo no vull ser com en papa. Espera. Va, no facis enfadar la teva mare. Canvia't de roba i ja està. Ell no vol ser un home vell. Fill, hauries d'entendre que el teu pare és un home cultivat. Un enginyer elèctric. Estic cansat de vosaltres, sisplau, aneu a casa. Ninochka, potser ens hauríem d'anar. Simon, te n'has oblidat? Dima, on és la teva? Com es diu? Mama, calla't, de què parles?
La noia que et truca i t'escriu a totes hores. És ella qui t'ha fet acabar així. Ninotxka, calma't, va. Simon, com es diu? Barbie Gigi, has sentit com d'enfadada està? La seva mare? Sí, vol veure-se-les amb la Diana. Nois, això és terrible. En Dima no li deixen ser un Ken. Dima, on és la Diana? Escolteu, mama, papa, no tocareu a la Diana, no us deixaré. No ens deixaràs? Jo me les veuré amb ella. Què li ha fet al meu fill? Ja està, ja he comprat el regal. Portaran les flors en 5 minuts. Anem al lavabo, d'acord? Mama, papa, per què sou aquí? Que per què som aquí? Simon, per què hem vingut a l'escola? Volem parlar amb la Diana. Li ensenyaré el que és bo. Sí, esclar, mare. La Diana té molta mala influència sobre el Dima. Mira'l. Jana, però què dius? Ja està, Jana. Jo me n'encarrego, d'ella. Dima, on és la teva? Això serà interessant. D'acord, vaig. No, mama, papa, no la toqueu. Fill, ja coneixes a la mare. És millor que truquis a la Diana. Dima, porta la Diana aquí. De veritat, m'esteu avergonyint. Diana, vine. Què, Dima? Oh, no, no he tingut temps de comprar-li el regal. Oh, no, la Diana està al passadís. Què passarà? Què passarà? La mare d'en Dima renyarà la Diana. Hola, tieta Nina. Hola, tiet Simon. Hola, Diana. Simon, escolteu-me, noies de rosa. Dima, per què està tan enfadada la teva mare? Perdona, Diana, això no és cosa meva. Escolta'm, Diana, què li has fet al meu fill, Dima? Dima, de debò penses que ets un Ken? Ninotxka, va, calma't, ens escoltarà tota l'escola. No m'importa. Simon. Merda. Què vols dir? En Dima és el mateix, però és un Ken. Ken? Dius? Mira't, i per què aneu totes de rosa a l'escola? Ninotxka, sigues pacient, és una moda, són adolescents. Moda? Diana, has malcriat el meu fill. Espera, jo no he malcriat en Dima. En Dima és el mateix. Mama, tot això és culpa de la fada padrina. Està bé? Està parlant d'una tal fada padrina? Escolteu-me, què passa? Diu la veritat. Aquests són els trucs de la fada padrina. Sí, jo no he canviat, sóc el mateix. El mateix? Diana, no ho entens. Des que t'ha conegut, treu més males notes. Sí, i per la nit plora i et crida, Diana. Saps? Es farà amic d'una altra noia. Sí, i més intel·ligent. Merda. Tieta Nina, només som adolescents. En Dima i tot el grup som amics, nois i noies. Som els mateixos. Ja veig quina mena d'adolescents. Saps que en Dima ha deixat les classes de ballet? Què fas, tu? Què faig? Sóc una videoblogger. Sí, mama, ella és una videoblogger. Simon, què vol dir? Ninotxka, calma't, que només graven vídeos, no és res més. Sóc una videoblogger. Faig vídeos a TikTok, Insta i YouTube. En Dima em grava. Sí, ho faig. És així, Dima? I tant. És molt guai. Ens agrada. Simon, ho has sentit? Grava vídeos en lloc d'anar a ballet. Ninotxka, això és popular entre els adolescents. Sí, mama, papa, un videoblogger és genial. No pensava que la teva mare era així. Diana! Diana, ets la meva germana. Colla dolenta. Escolta'm, videoblogger, deixa en pau el meu fill. Sí, Diana, quin és el nom del teu canal? Mama, papa, ja us ho he dit, és Lady Diana. Sí, és la Lady Diana. Colla! Merda! Merda? Què? Tenim baralla avui? No, els meus pares són a l'escola. Llavors, per què ets tan feliç? Em sembla que el director els ha cridat. Ells són aquí per lidiar amb la Diana. Uau! Simon, vés a buscar la Lady Diana. D'acord, Ninotxka, vaig. La mare d'en Dima està posant a prova la Diana. Hem d'anar a defensar la Diana. Sí, nois, la defendrem. Què dieu? No coneixeu a la meva mare. Colla, seguiu-me. Mama, papa, la Diana no és una mala influència, de veritat. Mama! Mira, està allà. Mira el nostre Dima. Saps què, mare d'en Dima? Tieta Nina. No toquis la Diana. Ella és maca. Et cobrim, Diana! Què? Que no la toqui? Simon! Merda! Papa?
Em sembla que està mirant un vídeo seu. Simon, t'ho he dit, no té cap sentit. Una videoblogger? Els nostres vídeos són els millors. Els millors. Sí, són els millors. Els millors? Dóna'm això. Aniré a casa i els hi diré a tots els meus amics que et bloquegin el canal. Ninotxka, relaxa't. Mama, saps que condueix un cotxe rosa? Què? Sí, i què? El meu cotxe preferit és rosa. Així que condueixes? Em sembla que no tens carnet. Ho publicaré a Facebook. Que tothom ho sàpiga. Què? El cotxe de la Diana no és de veritat. El pots conduir. Va a 30 km/h. I condueixo amb molt de compte. D'acord, però bloquejaré el teu canal. Merda. Diana, no et preocupis. No ho faràs! Sí, home. Que no? Simon, bloqueja'l. Però com ho faig? Ets un electricista. Tieta Nina, crec que no ho entens. No pots bloquejar el canal. No, té milions de subscriptors. Té més de 6 milions de subscriptors. Els vídeos de la Diana són els millors. Sempre intentem gravar amb la Diana. Papa, mama, ho heu escoltat? No perdeu el temps. Què? Simon, agafa el telèfon i bloqueja'l. Simon! Merda, estan mirant els vídeos? Això sembla. Us agraden els vídeos? Mama, ja us he dit que us agradaria molt. Doncs sí, està bé. I tant! Simon, és molt interessant. Als pares d'en Dima els hi agraden els vídeos. No podia ser d'una altra manera. Dima, aniré a parlar amb la teva mare. Però per què? Si ara està bé. Tieta Nina, feliç aniversari! Te'n recordes del meu aniversari? Esclar que sí! El teu regal encara no ha arribat. Te'l portaré aquest vespre. Diana, veig que ets una bona noia. Vine aquest vespre a casa nostra i menjarem pastís. Mare! Vinga, Ninotxka, anem? Anem. Posarem la Misha a dormir i farem te. I veurem a Lady Diana. Tieta Nina, tiet Simon, fins aviat! Sí! Adeu! T'esperem, Diana! Nois, subscriviu-vos al canal, poseu m'agrada i cliqueu a la campaneta. Feliç any nou a tothom! Fins aviat! Bon any nou! Adeu! Bon any nou!